Hola. Hola. Hemos fet contar avui, però primer, una miqueta de poli màgica. Prenem la mà. Fem així, passem per aquí, per aquí, per aquí. I dos dits, ens ho posem per les orelles per escoltar molt bé. Per aquí, per veure molt bé, el més important. I avui farem un conte que es diu... Què em contes, caputxeta? I diu així, com cada dijous la mare de la capo li va dir, com havia de ser, que anés a portar-li una cistelleta a l'àvia amb unes quantes coses al bosc. I la capo, per primera vegada al conte, va dir que no. Com que no? Va dir la mare. La capo, tota enfadada, diu, no, però sí. Com que no, però sí? Què vols dir, caputxeta? La mare estava molt confosa i la caputxeta... que no, deia que com era cada vegada, no ho volia fer. Així que la capo li va dir a la mama, doncs mira, mare, si vols que vagi a portar-li a l'àvia, aniré amb bici i amb la meva caputxa de molts colors. I, clar, la mare li va dir, a veure, totes les dones que han passat, totes les nenes que passen pel bosc, van amb la caputxa vermella, com és tradició, però jo sóc diferent. Així que, sense pensar-s'ho dues vegades, es va posar la seva caputxa de colors, va agafar la bici i va començar a travessar el bosc, com mai ho havia fet cap dona de la seva família. I la capo, com havia de ser, es va trobar amb el llop. I el llop no la va reconèixer. I se la va quedar mirant així i la capo li va dir, què? No em diràs allò d'anar a casa de l'àvia? I el llop va fer, que en l'idioma del llop va dir, estic espantat. I la caputxeta encara va seguir parlant-li una mica i una mica, però és que el llop, com que no la coneixia, no sabia qui era aquella noia, no sabia què fer. Estava a punt de fugir, perquè tenia molta por. I la veritat és que el llop, veient que no la coneixia, i tot i que la capo havia parlat amb ell, va marxar. I per primera vegada el llop la va deixar marxar. I aquell cop la capo va agafar el camí més curt. I no perquè fos el més curt ni el més fàcil, perquè era ben difícil, sinó perquè era el camí que ella mateixa havia escollit. I quan la capo va arribar a casa de l'àvia, la va veure que estava llegint al llit i va pensar, la meva àvia sí que té uns ulls grans també, de veritat. I l'àvia se la va mirar a la capo i li va dir, ui, estàs diferent? Jo diferent? Bueno, només m'he canviat la caputxa que porto normalment, porto la de colorins. Així que l'àvia va obrir el seu armari, va agafar una caputxa molt vella que tenia allà, també de molts colors, i se la va posar. I li va dir, anem, caputxeta? I la capo i l'àvia van sortir a passejar les dues pel bosc. I la veritat és que a partir de llavors el món dels contes no és que hagués canviat gaire. Però el que sí que va canviar és que hi havia una nena que sempre anava de vermell que va decidir anar de tots els colors. I que va començar a ser molt més feliç perquè podia ser qui ella volia ser. I pim, pam, pum, aquest conte s'ha fet. Adeu!